Fa 8 anys vaig acceptar un repte, encapçalar el projecte socialista en Alcora, amb un objectiu clar: canviar, millorar i resoldre les carències del nostre poble. Sabia que altra manera de governar era possible i les coses es podien fer d'una altra manera, amb un únic interès: treballar per l'Alcora. I jo crec que ho hem demostrat. Estic orgullós de ser alcalde del meu poble i poder representar-lo, lluitar sempre pels seus interessos. Després de 8 anys, crec seguir sent accessible i proper i tindre la satisfacció de poder eixir al carrer i tindre una relació directa amb els ciutadans. 8 anys d'intens treball en equip, el diàleg en els regidors, la comunicació en les associacions i els ciutadans en general ha sigut fonamental per al nostre treball dia a dia. El balanç ha sigut positiu, a pesar de la situació econòmica. A l'Alcora s'han fet més projectes, més serveis i més inversions, i ha servit per a millorar la qualitat de vida i el benestar. Tot això baixant els impostos, importantíssim per a l'economia familiar, demostrant una bona gestió des de l'Ajuntament. Em sent satisfet d'haver materialitzat els projectes que eren el nostre compromís del programa electoral i, sobretot, resoldre les carències del nostre poble. En estos 8 anys de govern en l'Alcora hi ha hagut moments que no han sigut fàcils, evidentment han sigut difícils, però jo em queda en els moments de satisfacció i en els moments bons, en els quals hem materialitzat grans projectes i grans servicis. I a banda d'això, la meva passió realment ha sigut treballar per l'Alcora, demostrant una gestió, jo crec, que positiva, i m'agradaria seguir treballant per l'Alcora, sumant coses positives per al nostre poble.